Ens hem de situar dient en els anys 80, que és un moment en realitat d'emergència de l'independentisme, és un moment de presa del carrer. Tenia 17 anys, el 87, i vaig entrar a militar a l'MDT, que era el Moviment de Defensa de la Terra. En aquella època n'hi havia dos d'MDTs, hi havia el sector SAC, sector IPC, i vaig entrar a l'MDT PSAC. Anaves a petar amb un MDT o a l'altre MDT no en funció d'haver-te llegit els documents teòrics d'un i de l'altre o les diferències teòriques que hi havia entre un MDT i l'altre MDT, sinó que en funció del lloc on militaves doncs estaves a un costat o a l'altre, no? Per entendre'ns. Jo vaig entrar a l'MDT, devia ser al setembre o així, i ja cap a l'octubre-novembre ja s'estava parlant de la necessitat de crear una organització de joves. Hi havia diversos nuclis a Girona, les JIC, Joves Independentistes de Girona, diversos col·lectius d'estudiants. Bé, la meva experiència militant va començar a l'institut. Juntament amb altres joves vam organitzar el que es deia el CEIM, Coordinadora d'Estudiants Independentistes del Maresme. Enteníem que calia que ens comencéssim a organitzar a l'institut. Doncs a partir d'aquí va sorgir una coordinació, una organització, vam entrar en contacte amb altres joves de Barcelona, sobretot. També estàvem en contacte amb gent que venia de l'MDT. Hi havia una organització de joves que es deia les Joventuts Independentistes del Gironès i vam entrar i al cap d'un temps, doncs, en diferents nuclis de joves va sortir la possibilitat de fer organització de joves. Tots teníem un cert nexe d'unió a partir dels grans nostres, que era en aquella època la gent de l'MDT, no? Llavors va ser a partir d'aquí que muntem una organització de joves que ens serveixi això, allò que estàvem fent a petita escala a nivell local, doncs fer-ho conjuntament a nivell nacional. La trobada, l'entesa d'un grup de penya que diem, hòstia, anem a crear una organització política, diguem-ne, de caire més juvenil, no? Més de la joventut independentista, i diguem-ne, això doncs, fa que, que comencis a pensar que ets un impulsor d'un moment clau, d'una situació clau i sobretot d'un impuls polític necessari per quan hi havia hagut tot un trencament a nivell de l'esquerra independentista, i per tant veiem la necessitat de fer això. La Fundació Moablets també és una mica incitada pel sector PSAC del llavors MDT, no? Tot i així la gent jove som gent que no venim, o sigui que no hem pràcticament tingut temps de militar a l'MDT, estar empapats d'una o altra ideologia de les suposades diferents ideologies dels dos MDTs. I finalment es va fer una trobada, una reunió en una masia. Hi havia ja jovent de l'MDT i d'aquests diversos col·lectius locals de tot el país. És això, jo vaig participar a l'Assemblea Fundacional de Maulets, que va ser l'abril del 88, vam anar al Baix Llobregat. Va ser a Cervelló, on més o menys es van sentar les bases del que era l'organització. Es va decidir el nom. Vull dir, no cal que ho expliqui, però el nom de Maulets ja sabem tots i totes, no? D'on surt, surt d'aquells lluitadors en contra primer dels impostos excessius que cobrava la noblesa, i vull dir, lluitadors de caire social i lluitadors també de caire nacional, doncs, amb tot el tema de l'ocupació borbònica i l'intent de la presa de poder de Felip V. Llavors són la gent del sud els que diuen anem a posar aquest nom. Els començaments a Maulets van ser amb moltes ganes, molt decidits, podríem dir, doncs poca formació política, però sí que teníem una línia molt combativa. Decididament ens enfrontàvem al poder, ens enfrontàvem a l'Estat, sobretot fèiem accions directes. La nostra manera d'actuació era no clandestina, però sí tenia unes maneres de funcionar força clandestines. Comencem a fer les discussions potentes, ens trobem davant d'una situació on hi ha un
una no entesa, no?, entre diferents àmbits de l'independentisme català. I bueno, pues, per sobre d'això doncs, el que entenem és que s'ha de tirar endavant i s'ha de fer política i s'ha d'estar allà, però que s'ha de tenir en compte que hem d'arribar sempre a una entesa. Maulets es funda l'abril del 88, a l'estiu del 88 es fa una trobada independentista justament aquí a Mataró, on s'escull els primers òrgans d'execució dels acords de les assemblees de Maulets. Jo, per exemple, hi era, hi havia la Núria Cadenes, gent així, i va suposar per nosaltres un cop molt dur que al cap de 3 mesos, quan encara no havíem tingut temps ni de fer les primeres reunions o de posar-nos en marxa, detenen a la Núria Cadenes i l'empresonen, no? Això per un costat va suposar un cop dur per l'organització, però per l'altre també un motiu per fer campanya al carrer i paral·lelament a donar a conèixer el cas de la Núria Cadenes, doncs donar a conèixer l'organització. I a mi me van detenir el 8 de setembre del 88, amb 18 anys, no? Clar, era agafar una persona jove de l'organització que aleshores estava en creixement i en expansió, i era el que tirava molt, no? I va ser un intent precisament de tallar les ales a aquesta puixança jove independentista, no? Que ja no eren 4, sinó que ja eren 8, ja eren 12. La qüestió és que si volien fer servir d'exemple per frenar aquest moviment incipient, el que va passar és que va succeir just el contrari, no? Perquè si d'acord t'agafen, et detenen, se t'emporten a Espanya, t'empresonen i estàs allà durant anys, no? Sense acusació, però mentrestant, que és l'important d'aquesta història, d'acord? Aquí, al nostre país, es va anar vestint tot un moviment de solidaritat que és com una pilota de ping-pong que els hi va retornar multiplicada per molt, va ser bestial. Va fer que es desenvolupés una campanya antirepressiva que segurament va ofegar l'organització a l'hora d'abordar altres temàtiques que corresponia abordar com a joves, però que trobo que entra dintre la certa normalitat de que quan t'empresonen un company, doncs que la gent reaccioni, no? Abocant-s'hi a una lluita antirepressiva. Eren tantes coses que es van fer en aquell moment, des de Maulets i després des de tot arreu. Un moviment de solidaritat i jo crec que de fermesa nacional també, de dignitat, no? De dir això no pot ser i s'ha d'aturar, que va ser el que em va treure de la presó, per començar. Que aquesta també és una altra, no? Després tens la lliçó de veure que les coses no és que canviïn, sinó que les fem canviar. Perquè si no hi hagués hagut tota aquesta pressió, jo tenia inicialment una petició fiscal que sumava 42 anys, no? Que no són pocs. I al final n'hi vaig estar 5 i escaig, no? Gairebé 6. Quan ens enfrontem a l'Estat, nosaltres ja ho hem patit, tens repressió. I la repressió, la millor manera de combatre-la és amb solidaritat, amb companyerisme. No va ser per qüestions jurídiques que me van deixar anar o que em van posar una condemna i no una altra, no? Sinó per qüestions estrictament polítiques. Va arribar un punt que era més molesta dins que fora i aleshores no van deixar. I experiències importants, doncs bueno, la meva detenció l'any 89, la meva negació de ser militant de l'Organització Armada de Terra Lliure i la meva acceptació des del minut 1 de ser militant de Maulets i de ser part del projecte polític de Maulets, tant jo com un any abans, també la Núria Cadenes, i després hi ha experiències, diguem-ne, vàries de mantenir aquesta posició dintre de la presó i tenir aquesta actitud dintre de la presó. De fet, jo personalment, la meva militància independentista va començar als 16 anys, quan vaig anar a una manifestació l'11 de setembre a Barcelona. El governador civil de torn va declarar-la il·legal, van fer la manifestació i va haver una càrrega policial i de fet jo vaig ser el primer detingut i vaig acabar a la presó. Clar, això quan et passa amb 16 anys o t'acolloneixes i et dediques a una altra cosa o
mira, que és el meu cas, el que fa és reforçar-te el teu ideari i dius, cony, si són capaços de fer-me això és que estic carregat de raó. Al llarg dels anys, malauradament, l'estat espanyol ens ha anat robant gent i crec que aquestes experiències de reclamar la llibertat dels presos i preses polítiques és una cosa que marquen, no? En l'època que estan lluitant, judicis propers com poden ser el del Toti, que potser ja no hi era tant encara, o el de les terres, per les Terres de l'Ebre, o judicis que ens han afectat més directament aquests últims temps a Catalunya Nord, que són clatellades que d'una banda fan mal, però que d'altra també dius, ostres, val la pena perquè els hi plantem cara. Sense militar, sense clavar-te en ningú lloc, aparentment la vida és molt tranquil·la i un pot dir el que pensa i fer el que creu i no passa res. Però quan et claves en una organització amb una militància revolucionària, amb una intenció de canvi real, et dones compte que la repressió està en quan mous un peu, tens la repressió davant teu, hi ha multes, hi ha identificacions, tota classe d'amenaces i realment veus que la democràcia és un mal acudit. Nosaltres hem començat organitzant-nos a nivell d'àmbit nacional i entenem que això ha de ser l'exemple perquè la resta del país s'hi comenci a organitzar. Ha significat un esforç importantíssim, però també ha donat uns fruits importantíssims. Hem creat unes relacions, hem creat unes xarxes, hem creat un espai polític, social, de debat i d'intercanvi d'idees importantíssim. I això no s'ha d'oblidar mai. La unitat política dels països catalans ha de ser un dels eixos importants per a l'organització de joves maulets. Ho ha de ser perquè en certa manera també és una part indestriable del seu discurs i de la seva manera de ser. És aquesta perspectiva nacional, no? De fer coses nacionals, les manifestacions de l'11 de setembre, del 25 d'abril, el rebrot, tota una sèrie de coses, les campanyes de defensa del territori, totes aquestes coses que quan feies campanyes aquí a Barcelona ho feies a tot arreu. Aquest era el fet de ser maulets, és a dir, passava una cosa a Girona, en què havien detingut un company i el dia següent hi havia a Barcelona una concentració de protesta. I veure com pots fer feina a nivell local així i anar trencant aquesta frontera és de les coses més positives que queden, no? De veure que pots fer una assemblea un dia a Olot, l'altre a Sant Joan, les Abadesses i l'altre a Figueres. S'observa una espècie de flama que sempre queda encesa, no? És a dir, una flama en la que pots anar des d'Alacant fins a Rosselló, no? I aquesta flama normalment, a diferència d'altres tipus de partits, d'organitzacions, és el jovent organitzat completament en maulers. Em va marcar molt el 92, tot i ser molt novell en la militància, em va impactar, no? Saber que hi havia gent a la presó i totes les campanyes que van haver-hi de recolzament. La primera campanya que vaig estar treballant va ser el tema de les tortures de l'any 92. Que va ser la primera vegada que ens trobem amb aquesta realitat quotidiana que tenim ara de quan te trobes una cosa que dius, hòstia, que fort, com pot estar passant. Ara ens hem acostumat, això ens passa dia a dia, però jo crec que aquella va ser la meva primera experiència, no? Que em va despertar aquest sentiment d'injustícia, d'impotència, i me'n recordo que això, que anàvem al casal, reciclàvem cartells vells amb retolador, pintàvem emblemes i sortíem a enganxar-los per Figueres en aquella època. El conjunt de l'esquerra independentista estava força malament, sortíem de la repressió més cruenta que han patit als països catalans, l'esquerra independentista, i crec que partíem gairebé, ens tocava gairebé partir de zero una altra vegada. I recordo uns primers anys molt difícils i com mica en mica, després del treball conjunt amb maulets i amb altres organitzacions aquí a Girona, doncs va anar creixent. Si una cosa se li ha d'agrair a Maulets com a organització nacional és el fet que a partir d'un moment en què en aquest país gairebé no queda res, no queda res
en l'àmbit independentista estricte, d'esquerra independentista. Maulets, que és una organització molt jove, acabada de crear, doncs, bueno, tirar del carro, no?, en certa manera. Vist en perspectiva queda molt pretensiós dir-ho, però per exemple, a l'època de la dissolució de Terra Lliure i de tot el que havia voltat de Terra Lliure, hi ha molts pobles i ciutats que l'únic que va aguantar era Maulets, i allà l'independentisme el va aguantar Maulets. I aquest fet ha ajudat a que, a partir d'aquesta militància de molta gent jove a Maulets, hagin sortit després altres coses, i sobretot que ha portat el discurs independentista i d'esquerres arreu del territori. I ara ja fa 15 anys que el feixisme ens va matar al nostre jove company. I encara seguim veient cada dia pels carrers el feixisme actuant. Ja de ben jovenets s'apuntaren a Maulets, als 14 anyets ja anaven per el carrer de l'Estrada. I tot això va suposar tota una activitat molt intensa en el meu Guillem en Maulets, perquè tenia sempre molta feina, estava el tema del casal popular, el tema de la insubmissió, el tema de l'independentisme, el tema de l'antifeixisme. I encara que en el fons te feia una miqueta de por, però estàvem ben contents que s'hagués decidit per anar per ahí. Per a ell va ser el Maulets, va ser molt important. Fins i tot ens deia que si ell no pensava transformar aquesta societat, per a ell no tenia sentit la vida, s'ho creia profundament. I li va costar la vida, perquè enfront d'ell hi havia gent que no pensava igual com ell. Això va suposar un cop molt dur per l'organització, això, batalletes tot n'hem passat moltes, però que ens assassini un company va ser molt bèstia, no? S'han amagat tot el procés de creixement del feixisme tolerat i emparat per els poders polítics i mediàtics. I el temps ens dona la raó de que tot això no era una casualitat, això estava orquestat, preparat, organitzat. El sistema capitalista necessita en si tindre poders paral·lels il·legals per a poder frenar tots aquests processos de canvi, transformació de les societats cap a un món millor. I després de la mort del Guillem, imagineu-se tot el que van tindre que patir. Van tindre que treure forces de flaquea per a contrarrestar tot aquell efecte que ens criminalitzava prou a la família. No sabíem molt bé si callar-se el que era Maulets, si dir-ho, estàvem tan assustats de tot. Donar-nos compte d'això ens va costar una temporada llarga. I veure que no érem nosaltres els culpables, encara que s'hagin empenyat en fer-nos-ho creure. Tot el procés d'en Guillem va ser bastant vergonyós i va ser dels moments que potser afecten més perquè és quan veus com és la realitat d'aquest estat, almenys de l'estat espanyol. Jo crec que molta gent d'aquest país ens van fer grans de cop i a lo bèstia amb l'assassinat d'en Guillem, t'encares a lo pitjor. I davant de tota
tota la mentira que va suposar aquell judici, Maulet Xautimana se va retirar, molt bé, ho va fer bé, no estava disposat a xuar més el xoc de la justícia espanyola, que estava disposada a tirar terra sobre la mort de Guillem. Haver passat molt desapercebut el judici, si ells no haveren estat ahí. Maulet es va encarregar d'explicar a tot el món, i fent mogudes. I tot el que va passar, això a la gent jove no haver arribat si no haver sigut per ells. Perquè s'haver quedat tot, doncs això, en la pena dels pares, un grup de gent major que estan ahí i punt. N'hi ha una dona que pregunta que per què teníem tanta força, per què estàvem tan sencers. Estàvem forts perquè els teníem a tots ells darrere. Darrere de nosaltres no se van sentir sols mai. L'acte més impactant de la meva vida, i jo crec que és el de molta gent també d'aquest país, va ser una plaça de bous aquí a València. Es va fer un homenatge a en Guillem i aleshores van sortir els pares d'en Guillem, tots dos allà i amb aquella enteresa, perquè dius, mira, jo hi penso i t'emociones, no? Però ells estaven allà i, ostres, no sé, quan penses en la dignitat d'un poble, doncs dius, mira, és aquella foto, saps? Ara fa 12 anys de l'assassinat del Guillem. Però malgrat que ens portaren la seva presència, el seu somriure, les seues paraules, mai ens podran arrebatar les seues ganes de lluitar i els seus ideals, que també són els nostres. Moltes gràcies una vegada més per no oblidar. Guillem Agulló, ni oblit ni perdó! Basta sol, no tingues por, cap agressió sense responsabilitat. Ja no puc veure més enllà dels teus ulls que m'estan mirant. Quants cops hem a punt de callar. Quan Maulet va proposar el 15è aniversari de l'assassinat de Guillem a Burjassot, també se van endur una sorpresa, perquè hi havia moltíssima gent. Vol dir que la memòria de Guillem està viva. De vegades hem pensat, si no tirem endavant nosaltres, què? Però ara sabem que no passa res. Que no importa que Guillem i jo s'apartem una miqueta, perquè sabem que hi ha una continuïtat, que vosaltres esteu per la lluita i que esteu vosaltres per a recordar el que hi hagi de recordar. I això ens tranquil·litza molt. Ens deixa dormir una miqueta més. I als polítics que t'amaguen els diem ben clar i fort que a nosaltres no ens enganyen. I és que en la nostra memòria et durem fins al final i Guillem mai morirà. Nosaltres vam començar, teníem tot per fer, com qui diu, i ningú ens podia ensenyar com es feien les coses. Hem après tot a base de fer-ho, a base de no tallar-nos i dir, volem fer això i ho fem i s'ha acabat. I hem anat aprenent a base de treball. Hi ha moltes coses que s'aprenen fent-les, si no ja t'ho poden explicar, que no és el mateix. Sí que és veritat que hem sigut una assemblea sempre molt llançada, o sigui, no ens ha fet por gairebé res, començar a reunir-nos al bar.
De fet, Molt de temps al bar. De fet, vam aprendre que no ens podíem reunir al bar al moment en què vam fer una acció i va haver un xivatazo. Va tenir conseqüències repressives perquè algú havia escoltat la nostra conversa al bar i llavors vam veure que no ens podíem reunir als bars perquè hi havia orelles escoltant. Cap al 95, podríem dir, el moment en què es pot considerar que l'Assemblea de Maulets de Barcelona és una assemblea forta, hi va haver una crisi important a Catalunya Lliure i amb el PSAN. I a partir d'aquesta crisi, alguns dirigents de Maulets van fer una campanya de desprestigi i de desmembració de l'Assemblea de Maulets del Barcelonès, que va començar amb algunes expulsions, i després d'aquestes expulsions va haver gent que va marxar i alguns no van marxar, per exemple jo i altres persones, i com que mitjançant els estatuts ens podia expulsar, doncs van decidir dissoldre la nostra assemblea i per tant negar-nos a la nostra militància a Maulets, no perquè ens haguessin expulsat a títol individual, sinó perquè no existia la nostra assemblea. Però trobo important dir que crec que la feina que havíem estat fent no es va perdre, ja que la majoria de gent que formava part de l'Assemblea de Maulets del Barcelonès van passar a la CUA, que en aquells moments s'estava gestant, la Plataforma Qualitat d'Acció. Nosaltres ens trobàvem que creiem que havien de fer altres coses que una organització juvenil, perquè l'organització juvenil ja n'hi havia, o sigui, i llavors una sèrie de gent de la nostra generació, que érem molt xicotets, teníem 15 o 16 anys, doncs havíem d'articular una alternativa política, no? I fer-ho com vam poder. Jo recordo feina, o sigui, feina en el sentit de, bueno, sabíem que cada dijous ens trobàvem, que sortíem un cop en cartellà, que hi havia una xerrada, que fèiem xerrades, fèiem jornades, jo recordo que aquí m'arribava sempre amb una proposta d'activitats, no? I sempre arribava amb unes jornades de contra la Constitució, unes jornades per no sé què. A nivell d'encartellades, de pintades i de murals, va haver una època que ni el ràper que gastava més Peltons Sprays de tot Sant Cugat no ens igualava. Una cosa que no oblida mai una assemblea quan està en el seu moment àlgid, en el moment en què et veus amb força, en el moment en què les coses et surten bé, en el moment en què estàs amb ganes per fer les coses, és no oblidar mai que hi ha d'haver gent darrere. El relleu generacional és importantíssim en una assemblea. El GIR era una organització vinculada a l'MDT, era dins del que anomenàvem el bloc estratègic, doncs la sectorial de joves. Militar al GIR va suposar el meu primer aproximament a l'esquerra independentista i començar a formar-me, ja que era prou jove, tenia 17 anyets i escaig. El GIR és una organització petita, molt localitzable en algunes comarques del Principat de Catalunya, això sí, amb una formació política important, o sigui, tant teòrica i ideològica i clarament marxista. Som molt semblants, però alhora som molt diferents i de la terra es tenen unes organitzacions amb altres, doncs a poc, saps, veure que quan trenques certes barreres, saps, i comences a treballar dia a dia amb aquesta gent, doncs veus que són exactament igual que tu, saps, vull dir que pensen pràcticament igual que tu, l'únic que tenen un nom i tu tens un altre nom, saps, i a part d'aquesta barrera, al cap i a la fi, acabem sent independentistes revolucionaris els uns com els altres. El nostre apropament amb Maulets va ser propiciat pel fet que tant Maulets d'aquell moment com nosaltres ens van quedar orfes de referent polític, organitzatiu. Ells no tenien Catalunya Lliure, nosaltres no teníem l'Assemblea d'Unitat Popular i calia sumar esforços. Jo diria que des del Maresme vam avançar força en aquest aspecte. L'any 97-98 doncs, hi ha una fase d'apropament. L'Assemblea de Maulets del Barcelonès va vindre a treballar al Casal Independentista de Sants com un dels espais o dels locals independentistes que quedaven en peus durant els finals dels anys 90. I
i ens va fer agrupar forces amb una sèrie de gent que proveníem tant de Girs i de Maulets que segurament que no ens coneixíem, però el fet d'estar compartint espai i després de començar, i també a nivell nacional, perquè es va fer una dinàmica des de les executives nacionals respectives, va fer que ens ajuntéssim i comencéssim a treballar conjuntament a la unitat de joves, que és el gran projecte polític que era la unitat de Gir i Maulets. I finalment doncs el 98 o així, no va ser? Penso que va ser el 98 que ens vam ajuntar a Maulets Girona i el Gir, que era mig Salt, mig Girona, ens vam ajuntar i vam començar a militar tots junts aquí a Girona. No havia una força que ajuntés, diguéssim, la gent, l'esquerra independentista. Estava tot molt fragmentat i en comptes de fragmentar el que vam fer és unir-nos. Entenc que va ser un punt d'inflexió importantíssim en el qual veníem d'uns anys de crisi interna dins l'independentisme, fruit de la incapacitat de crear un projecte comú, també és veritat, fruit d'una repressió ferotge i també fruit d'una immaduresa política important. I precisament van ser els joves els que van demostrar que teníem capacitat de tirar endavant un projecte comú, que a més en sortíem beneficiats tots, que a més no hi havia renúncies per part de ningú. Ideològicament la GIR ja porta un contingut potser més consistent i d'altra banda organitzativament Maulets ja tenia tot el que era la imatge, un orgull d'organització que potser la gent no teníem i tot plegat jo crec que va ser beneficiós per totes les dues parts. Això es va representar que el moviment, diguéssim... Va ser trencar una dinàmica, perquè fins llavors bàsicament la dinàmica era tot el contrari. Era més aviat dividir que no pas la unitat i per això jo crec que va ser un punt d'inflexió. És una llàstima que no es seguís amb aquesta tendència. Vam ser capaços de llimar algunes diferències, en aquests processos sempre hi ha gent que es queda en el camí. I que d'aquí en sortia una nova organització reforçada, com era Maulets, el jovent independentista revolucionari. Els jovent van donar una lliçó als més grans, que als anys 80 no van saber estar a l'alçada de les circumstàncies. Just després de l'Assemblea Reconstituent, el creixement de Maulets a nivell d'assemblees i comarques es va anar desenvolupant d'una manera exponencial. Diuen que la suma no ha de ser exactament una suma, sinó una multiplicació. Quan tu sumes dues organitzacions, no és exactament 1 més 1 igual a 2, sinó que 1 més 1 ha de ser igual a 3 o igual a 5 per cada multiplicar els esforços que uneixes. Quedava clarificada una organització referent a nivell juvenil, o com a mínim en aquella època era l'única organització que es declarava com l'organització juvenil de l'EMECAN, i va ser un període de creixement tant quantitatiu com qualitatiu, de militància, d'activitats, d'accions, d'anar disfonent el missatge de l'esquerra independentista fins a comarques on no hi havia hagut mai cap assemblea del que era l'esquerra independentista fins aleshores. A cada mesa nacional que es feia s'aprovava una campanya i ens hi abocàvem en tots els esforços. Van començar a fer campanyes contra l'heroïna en aquell moment, que era un front d'atac de l'espanyolisme enfront al nostre poble i la nostra classe. Es parlava de les drogues a nivell oficial i nosaltres començàvem a parlar que el problema no eren les drogues, o sigui, el producte en si, sinó que el problema que té la nostra societat són les drogodependències, o sigui, el fet que hi hagi gent que depengui de productes que en alguns casos són legals i se'ls anomena medicaments i en d'altres casos són il·legals i es persegueix els seus consumidors. Jo crec que el discurs de la sexualitat, de Maulets ha sigut pioner sobretot a nivell juvenil. En una època als anys 80, sobretot, no 80 no ho conec tant, però a principis dels 90 sí que va ser, jo crec que hauria de ser les primeres organitzacions que va abordar la temàtica aquesta, des d'un punt de vista
independentista i revolucionari. El tema del feixisme era un tema que afectava molts joves i a molts de la nostra assemblea. Els atacs feixistes en aquell moment eren importants i bueno, una de les campanyes més importants, un del treball més important que feren fou campanyes de denunciar el feixisme i de la connivència de policia i institucions amb ells. La que es va fer a Poble Sec en contra del local de Democràcia Nacional, que va estar bastant bé pel que ens esperàvem, saps? I vam aconseguir fer-los fora del barri i posar tot el teixit associatiu en contra d'un nucli de feixistes que podia haver crescut. Bé, la GIR també ens va donar l'oportunitat, ja que es feia campanya per la insubmissió, pràcticament de situar la gent una mica, de demanar-li que fes una aportació personal, ja que a tothom ens tocava, per l'edat que teníem i tot, passar per les quintes de l'exèrcit espanyol i que teníem que prendre una decisió en aquell moment i allà una mica et marcaria fins a on estaves disposat a arribar. En aquells moments te jugaves la presó, te jugaves una espècie de mort social, ja que no tenies accés a diferents oportunitats de treball i altres coses de l'Estat. Maulets va adquirir un missatge polític que va ser no el d'insubmissió com a tal, sinó no incorporació a l'exèrcit espanyol. Jo vaig assumir la decisió política, però no la vaig compartir mai. Jo no estava d'acord amb aquesta decisió política. També va ser una altra manera de plantejar-se les coses, no tant fent el seguidisme, el moviment d'insubmissió d'aquell moment, que era un moviment d'insubmissió molt manipulat per un sector de l'esquerra extraparlamentària i que evidentment Maulets no havia de fer seguidisme. Però, de totes formes, va ser una experiència positiva, perquè no compartint clarament aquesta posició política, sí que vaig compartir la manera en com es va dur a terme aquesta campanya i així. Les campanyes jornades contra la Constitució espanyola, algunes amb més èxit i algunes amb menys, però 8 anys seguits fent xerrades, fent concerts... Sí, perquè a més duraven unes setmanes. Fins a tocar el desembre ja tremolava. Després va haver una campanya que vam fer també, la campanya del canvi de nom dels carrers, que vam aconseguir bastantes coses. Cánovas del Castillo es va canviar anys després, no fos cas que ens donés la raó. La retirada dels símbols feixistes amb les plaques de la Falange, que això ens va acudir a la gent d'ahir de Sants i ho vam començar a fer i després va posar de moda arreu del país i altres organitzacions han acabat copiant la idea i que em sembla perfecta. M'agradaria contar la campanya que vam fer de fora la bandera espanyola, que ens vam dedicar durant 2 anys a fer que no hi hagués cap bandera espanyola al poble. Al final de la campanya vam anar a un ple i li vam entregar a l'alcalde totes les banderes espanyoles estripades que hi havia al poble i vam dir, no les tornis a posar mai més. No ens va fer cas, però nosaltres hi vam fer la nostra feina. Que me va encantar i va ser molt guapa i personalment t'ho dic, no confiava molt que funcionés, va ser aquella que se va fer a la plaça de Bous de Palma, que amb tota la policia davant varen lograr colar 2 persones a la plaça de Bous, varen despejar una pancarta, varen tirar una traca, amb els policies mirant i no saber què fer. Claro, allò són moments que diu, han fet un gol aquesta vegada. Les campanyes contra les ETTs, que van ser bastant actives a la ciutat de Girona, que havíem treballat molt amb la Mesa Cívica pels Drets Socials. 2001, quan va haver-hi... Sí, quan es va aprovar tota la reforma laboral, que van començar a entrar les empreses de treball temporal... Com van aparèixer? Amb l'estat espanyol i això, doncs llavors des d'aquí es va crear una contra a nivell de poble. Fer manifestacions, tancant ETTs, que estaven obertes, llavors ens dedicàvem a fer accions una mica més de boicot, recollida de signatures a Santa Maria, que van ser unes 3.000, em sembla, 3 o 4.000 signatures que vam recollir. També recordo molt les campanyes de caire, el tema antipatriarcal, o tema de lluita social, de tema... obrir-nos als barris més obrers. Jo venia d'un barri així, d'una ciutat així, i n'hi havia bastants a Barcelona que venien d'aquests barris, que clar, vulguis o no, molta de la gent de Maulets en aquells moments eren de zones rurals on la lluita obrera, la lluita de classe, no tenia aquell arrelament, i no ho havien mamat, era difícil estar a Santa Coloma i enganxar cartells o muntar un acte.
Però igualment ho van fer, i ho van fer i van tenir resposta, i van entrar gent nova, tu. L'esquerra independentista crec que va molt marcada pel calendari de les diades, i això sempre ha sigut un llastre a l'hora de planificar campanyes més globals. Una campanya de les que crec que es podria dir que comencen a ser campanyes nacionals va ser la que va engegar Maulets contra la globalització, no? I que volia demostrar el que aportava la globalització en coses bones, però que alhora ens repercutia en coses dolentes, no? I denunciava com es globalitzaven els grans interessos econòmics per les classes més afavorides, i com alhora els drets romanien estancats sense que la globalització afectés a tots per igual. Inclús abans d'aquest fenomen mediàtic que era els anticlobis, Maulets ja participar, sobretot a partir de molta gent que estigué dins dels inicis dels fòrums mundials, Maulets ja participar activament en fòrums com el de Gènova o com el de Praga. La cimera de caps d'estat europeus a Barcelona va coincidir amb una campanya antiglobalització que va impulsar Maulets i que penso que va introduir també elements de discurs importants, la defensa del territori com a element de combat a la globalització capitalista. El que pretenia era imbrincat el moviment independentista amb el que llavors s'anomenava el moviment antiglobalització, intentar-ho d'imbrincar amb un discurs propi de països catalans, una feina que actualment pot semblar que ja superada, perquè això és un fet, realment, la imbrincació aquesta en el discurs i tot, en aquell moment ens va suposar força feina. Gran part d'aquella campanya encara continua amb el concepte que es té ara de defensa del territori, les mobilitzacions que hi ha contra la MAT, contra el que ha sigut el tren d'alta velocitat, etc. Jo crec que la primera vegada que va pujar gent de Maulets de Catalunya Nord, quan encara no hi havia assemblea, va ser per entrar en contacte amb la gent de Vingrau, que era una gent que va estar en vaga de fam i durant molts anys lluitant contra una pedrera. I això mostra una mica que aquests anys a mi el que m'ha marcat ha sigut això, la lluita en defensa del territori. I un exemple és el tema de la lluita contra la línia de molt alta tensió, el col·lectiu No Mola Teix de Catalunya Nord, el col·lectiu No La Mat, i com des de Maulets s'ha estat treballant amb aquests col·lectius i intentant fer difusió del tema arreu del territori. És a dir, fent xerrades a la Valldigna, que també té el mateix problema sobre què està passant a Catalunya Nord amb el tema del No La Mat. Abans de que Maulets posara com a campanya nacional la defensa del territori, nosaltres ja duíem un bagatge important de lluita i sobretot de complicitats a nivell comarcal, sobretot amb la gent de la Valldigna, que era amb qui treballàvem. Aquesta campanya ens va permetre guanyar molts punts, ja que vam demostrar que a banda de tindre uns plantejaments que alguns poden considerar utòpics, estem en la lluita diària, estàvem al costat de la gent del poble, i mai millor dir, perquè en aquest cas era una problemàtica que afectava a la pràctica totalitat dels habitants de la Valldigna. L'independentisme clàssic nascut l'any 68 en el Pesant, diguem-ne que més cultural, més nacional, més patriota, els Maulets va reformular aquest independentisme per tal de poder-lo ampliar a capes socials molt més amples. La defensa del territori, que és una lluita que fins a aquest moment els moviments polititzats i revolucionaris havien tractat poc, la lluita que sempre havien dut els moviments ecologistes, i Maulets fou pioner en això, d'aconseguir que l'independentisme capitalitzara i tractara temes bàsics per al nostre país, com és la defensa del territori. Hi havia tot el rotllo de la variant de la Vall de Sant Daniel, no sé si sabeu, de la Nacional 2, que volien fer la variant per la Vall de Sant Daniel, i els únics que, diguem-ne, a nivell organitzatiu van prendre una posició clara des del minut 1, des del primer moment va ser Maulets, a nivell d'organització política de joves que es va implicar
directament. Sens dubte, i crec que aquí molts de companys de Mallorca estaran d'acord, serà l'experiència del casal ocupant les vies. Ja va ser una experiència enriquidora, va durar poc, això sí, però va ser molt, molt positiva. Va ser aquell moment que la teva vida com a militant entra radicalment en tu i dius això ja és per sempre, a una intensitat major o menor, però és per sempre. Aplecs, trobades, compartir coses també a nivell d'internacionalisme, no? De trobar-te amb gent d'Euskal Herria, gent irlandesa, gent corsa. El fet que hi hagués entrés gent militar a Catalunya Nord facilitava el fet de trencar totalment amb l'esquema estatal de l'estat espanyol, no? Que potser de vegades per inèrcia ens seguim, no? Sense donar-nos compte. I amb el tema d'internacionals passava això, que és evident que la feina d'internacionals a nivell d'estat espanyol s'ha treballat molt més. I una mica va ser una de les raons per les quals vaig entrar a treballar a internacionals, no? Perquè m'interessava una mica ampliar aquesta visió cap a l'estat francès. I la feina que ha estat fent Maulets en aquest àmbit ha sigut treballar una mica ampliar la xarxa de contactes de l'estat francès, però també treballar a nivell mediterrani, per exemple, anant a Còrsega, anant a Sardenya i fent aquesta feina de l'internacionalisme, que és una feina de llarga durada, però que alhora pot ser una eina molt important de solidaritat i de coneixement mutu entre les diferents lluites i entre els diferents processos que ens poden ajudar a enriquir-nos com a militants, com a persones i com a organitzacions i com a país. Jo crec que coses molt importants va ser el rebrot, no? El rebrot com a plec del jovent dels països catalans. L'assemblea de Valls on vam decidir començar a fer el rebrot va ser una assemblea que recordo perquè implicava un projecte d'aquestes característiques, amb una etapa de creixement de Maulets, però que encara hi havia certes pors de si podíem assumir el repte. És un exemple molt clar de com Maulets ha fet les coses capacitat, no? Amb una sabata i una espardenya, que és el que funcionen sempre, sense cap recolzament de cap partit ni cap organització. Doncs amb això, l'únic que ja teníem eren les ganes i ens tiràvem de cap amb tot, no? I el rebrot era fet a base de ganes i d'hores i d'energia tots plegats. I realment va ser jo crec que una injectada bastant important d'il·lusió, no? Perquè, hòstia, es veia que calia, no? Que calia fer un rebrot i sobretot fer una trobada, no? de joves dels països catalans amb cara lluís i molt marcada políticament, no? Que és una cosa que no es tenia. El gir i després quan vam fer l'Unió Maulets, una mica tot el que no em van ensenyar a l'escola, en certa manera, m'ho va ensenyar la militància, no? M'ho va ensenyar els companys de lluita i la gent que ja portava més temps també, no? Una escola de formació a nivell polític, però també a nivell humà, a nivell territorial. Perquè moltes vegades parlem del país però no acabem de tenir clar ben bé sobre quin país parlem, no? Per mi i per la gent de Catalunya Nord, al sud començava la Jonquera i al sud-sud el desconeixíem, quan de fet hi tenim més punts en comú del que pensem. Per mi Catalunya la tenia entesa com les 4 províncies que diuen els espanyols que és, no? I vaig descobrir que no, que hi havia una altra Catalunya, existia molt més territori, hi havia molta gent que lluitava des del sud, des del nord, des de les illes. Llavors, el contacte aquest amb gent diversa de diferents racons del país i que veus que malgrat els contextos diferents en què treballa cadascú, doncs hi ha moltes coses en comú, això t'engresca i et fa sentir part d'un projecte col·lectiu. A nivell col·lectiu també ha sigut molt important, hem compartit moments molt durs i la militància ha dut moments molt durs, però també moments molt emocionants i que reconforten i que han fet que continuem avant, no? Jo, el que sóc avui també és una mica fruit d'haver passat per Maulets, d'haver-me format com a Maulets, d'haver entrat en discussions, debats,
de formar-se a molts nivells. Els militants se formen en multitud de disciplines, és a dir, la major part dels militants estic segur que tenen uns mínimes nocions de disseny gràfic, periodisme, de comunicació audiovisual, de redacció de documents, inclús de negociació amb institucions per a negociar concerts, mil coses, de redacció de textos legals. I això genera una escola real, a banda de l'escola política que n'hi ha principalment, ideològica i tal. Maulets ha fet de mi, doncs, posar les bases perquè com a militant segueixi treballant en diferents àmbits. Un canvi de vida radical, tant a nivell col·lectiu, com una vida de lluita, d'implicació, etc., però també a nivell individual, un reaprenentatge constant, un aprendre a mirar les coses, un aprendre a reflexionar, a analitzar, és aprendre que la revolució comença un mateix, i això és una de les millors coses que m'ha donat la meva militància política. Jo crec que el fet de militar per mi va representar assolir uns ideals que crec que portava dins des de ben jove i que crec que he pogut desenvolupar a través de les organitzacions on al llarg dels anys he estat militant, GIRC, Maulets, Endavant, i ha sigut una escola per mi de fer-me persona. De Maulets en particular, de l'època que hi vaig ser jo, destacaria la capacitat de formar militants polítics i també el fet de que juntament, i això no és patrimoni només de Maulets, però de que la generació en la qual jo he estat militant, tant de Maulets com del que llavors era la PUO o l'Alternativa Estel, i això ha sigut la primera generació la qual ha continuat majoritàriament vinculada a l'esquerra independentista després del seu pas per la joventut. I això realment és un salt molt important a nivell de moviment. Són moltes les persones que han sortit de Maulets amb una formació i que políticament han continuat militant en altres organitzacions i duent a terme projectes molt interessants i importants pel país. Això no és una casualitat, és el fruit d'un treball ben fet i sòlid. Maulets ha fet feina a formigueta, ha anat fent, sense tenir cap paraigües polític al voltant, o s'ha aconseguit arribar on s'està ara. Els milers de joves que han passat per Maulets arreu dels països catalans, és molta gent, I ara, per exemple, potser és una tonteria, però llegeixes el Temps, llegeixes gent que ha passat per Maulets està fent de periodista allà, gent que, hi ha molta gent desperdigada que ha estat, i realment Maulets ha sigut la seva eina de formació. Ha contribuït a la reconstrucció nacional dels països catalans i una tasca imprescindible. El fet que Maulets hagi existit com a organització ha fet que ara mateix el moviment independentista a nivell juvenil als països catalans sigui molt més important que fa uns anys. L'organització ha crescut, ha madurat, s'ha extès organitzativament, ha millorat molt. Jo crec que ha fet un salt qualitatiu molt gran i quantitatiu, en imatge, en expansió, moltes coses. Jo crec que l'esquerra independentista és ara fruit d'aquells anys de militància nostra i de totes les diferents generacions i l'esquerra independentista del futur sou els que hi esteu ara, Maulets, no? Crec que la realitat actual és molt més difícil, és molt més confusa, el capitalisme ha avançat a molts de fronts, l'enemic ja no està tan clar potser com ens pensàvem que era fa 15 anys, i llavors és més necessari que mai organitzacions com Maulets. Una organització heterogènia en la que caben diverses sensibilitats, des de llibertaris fins a marxistes, però que tots tenen en comú l'alliberament social i nacional del nostre poble. Maulets en aquests 20 anys ha entès que és aquesta la seva fórmula ideal i treballa d'aquesta manera. Una de les coses que ha canviat des que vaig entrar a Maulets fins que he plegat és que ara el jovent que té preocupacions de Catalunya Nord, quan els hi parles de Maulets, doncs saben què és, I mica en mica s'ha anat guanyant una presència de l'organització a Catalunya Nord. Maulets no és l'organització juvenil de l'esquerra independentista, no només és això, sinó que en molts moments de la seva història s'ha convertit en una organització juvenil revolucionària dels països catalans. Crec que és l'aspiració final que hauria de tindre Maulets, un lloc on tota la joventut rebel dels països catalans se sentirà identificat. Jo crec que la feina més important que ha fet Maulets al llarg d'aquests anys és la feina d'agitació que s'ha fet. Sonarà simplista, potser, però per mi el més important que ha fet Maulets és sortir en cartellà, és fer actes, és sortir als diaris
és fer pintades, fer murals guapos, No és així. que la gent et conegui, o sigui, difondre la idea a partir dels mitjans que tenim. Per mi és el més important. Doncs jo em sembla que sobretot el més important és el fet de que, havent muntat aquesta assemblea de Maulets allà, es va portar el discurs independentista a un poble on no existia. El fet de muntar Maulets va significar això, que la gent comencés a veure pels carrers coses que fins a aquell moment no havia vist. Cartells amb paraules com Països Catalans o cartells amb lemes com independència, com socialisme, com revolució, i que eren coses que la gent no es plantejava. Ha influït segurament a que l'independentisme en si no sigui un tabú, que la societat parli i es posicioni a favor de la independència, que segurament 20 anys enrere, no només perquè no existia Maulets, sinó per altres factors, no era segurament tan... No estava a l'agenda, no? Sí que és cert que parlar d'independentisme en aquella època no era fàcil, la gent no era una cosa fàcil d'entendre, com ara es pot parlar d'independentisme, d'estelades, era una imatge bastant trencadora en aquell moment i per tant, d'alguna manera, havies de lluitar, si ara ja lluitem en contracorrent, llavors era bastant més complicat. Hem compaginat les dues vessants de la lluita juvenil. Per una banda, continuar amb l'agitació de carrer, per una altra banda també el tema del funcionament sobretot de Maulets a Girona, de política més institucional en el sentit de crítica a l'Ajuntament, d'anàlisi de les polítiques que fa l'Ajuntament de Girona i això et fa madurar jo crec també molt políticament. Però al no haver-hi tampoc un referent anterior, o sigui, el CUP o una organització d'esquerra independentista de gent gran, o sigui, molta part de la feina que fèiem no era només dirigida als joves, sinó que també arriba a la gent gran. Fem molta feina que no ens pertocava. És el gran problema que ha patit Maulets. Inclús hi va haver una època que la gent aquí a Sant Cugat ja no ens veia ni com una organització, això segurament és un error, però ja no ens veia ni com una organització de joves. Inclús recordo gent que deia, hosti, per què no us presenteu a les eleccions? Ben has vist? El moviment català del relleu nacional ha tingut molts problemes i moltes derives durant tots aquests anys i en un context tan complicat per l'esquerra independentista doncs és important que es pugui dir que hi ha una organització que ha donat 20 anys i que continua fent feina. Vull dir, fa goig de veure que és una organització a la qual tu has entrat, has contribuït i surts i segueix rodant la cosa i de veure que potser és una de les coses més consolidades que tenim ara mateix, l'esquerra independentista i sobretot per una organització juvenil que és complicat, és complicat que una organització juvenil vagi tirant endavant perquè clar, el relleu generacional és continu, no? Això ja i 30 no cal, jo espero que duri 2 anys perquè hem guanyat. No cal anar fent aniversaris, no som un club de futbol, som una organització política i estem per uns objectius concrets i que hem d'assolir. Per tant, un cop els haguem assolit, doncs ja fan altres coses, no? És un poc l'esperit del jove, que sempre l'esperit combatiu, l'esperit que un poc passa de... En certa manera també és aquell esperit que passa de tonteries. Les tonteries polítiques que altres militants de l'independentisme se noten en el cap. Veus que som tan iguals i en un principi quan comences estem separats però ens unta poc i sempre tens l'esperança que hi hagi una unió i va passant el temps i no, i ara sembla que sí un moment però surt un mal rotllo per una cosa o per una altra i veus que no aconseguim gent que som tan iguals, però que som tan iguals i que no hi ha manera de que tirem junts i que es fan esforços i soc conscient que hi fan esforços i que hi ha molta gent que té aquesta idea al cap i que ho té com una prioritat. Però sempre hi ha algun sector que... Es fa de relativitzar, no? Relativitzar que qualsevol muntanyeta, qualsevol batxes, ens fa una muntanya enorme, batxe fora, pic, pala, venga fora i... Jo crec que les diferències fa més anys que Maulets, fa més de 20 anys que hi ha aquestes diferències. Hem anat arrossegant i cada vegada som més grans. Això s'ha d'acabar, això s'ha d'acabar. Sí, no sé com, no sé nosaltres ho sabem, però això s'ha d'acabar perquè tarda massa i estem cansats i el que necessita la militància de l'esquerra independentista és optimisme i veure que les coses canvien i que això fa falta. Jo crec que l'estudiantat ens ha donat una lliçó en la unitat del sindicat d'estudiants. Per tant, el que jo crec que ha d'aspirar a Maulets en els propers anys és assolir la unitat del moviment juvenil de l'EMECAN
i ser una organització que vagi de Fraga a Maó dins les Segües del Mar unida, lluitant per la independència i per socialisme en els països catalans. Pensa que hi ha dues paraules que resumeixen el que nosaltres hem après, no? Una és justícia i una altra és dignitat. Sincerament, me dona igual morir-me i no haver vist la llibertat, no haver vist la independència, no haver vist la llibertat social, però, com a mínim, avui per avui, m'agradaria poder dir durant tota la meva vida que visc, lluite i quan s'acabi la meva vida que ho he fet dignament, no? Encara com a país no som un país independent, però sí que com a individus, com a persones, comencem a ser una mica més independents. Comencem a pensar per nosaltres mateixos, a actuar per nosaltres mateixos. Volia presentar un petit maulet, que es diu aquí, presentar-lo davant de tothom i davant sobretot de la gent de maulets que està aquí, que és gent que per mi té molta importància. El meu afegitó al respecte és un record del Guillem Abril. L'alegria que sentim quan anem a una mani i volem passar, no teniu ni idea de l'alegria que sentim de volors. Perquè és vida, és alegria, és il·lusió, és futur, és esperança. Sempre alegria, content. Quan vosaltres passeu per davant, lluitadors, es trenquen els esquemes i la vida torna a sortir.